govern i el ministeri que encapçalo sí que està complint amb els compromisos que ha assumit i amb les obligacions que té en matèria social. I ho està fent amb escreix, des del meu punt de vista. Passaré a respondre concretament a cadascun dels 3 punts que assenyala com a pretesos incompliments. En primer lloc, vostè diu que la cartera de serveis socials i sociosanitaris no s'ha aprovat ni publicat encara. La cartera de serveis, no sé si ho sap, d'acord amb l'article 15 de la Llei de Serveis Socials i Sociosanitaris, inclou les prestacions econòmiques, tècniques i tecnològiques de serveis socials i sociosanitaris. Pel que fa a les prestacions econòmiques, el reglament que les regula ja fa un any que es va aprovar, sense que necessitéssim cap pregunta seva. I pel que fa a les prestacions tècniques i tecnològiques, fan l'objecte d'un altre reglament que està enllestit des de la passada tardor i que tinc aquí amb mi perquè no en tingui cap dubte. Dit això, encara no s'ha aprovat perquè és un reglament complex i molt llarg, que s'ha hagut de sotmetre a la consulta dels comuns, de les entitats proveïdores de serveis socials i sociosanitaris i de la resta d'entitats cíviques. Algunes d'aquestes entitats han sol·licitat diverses pròrrogues per fer aportacions i tot i que la majoria d'aquestes aportacions ja s'han rebut i incorporat al text del reglament, encara en falten algunes que no volem passar per alt perquè volem que aquest reglament sigui el resultat d'un procés participatiu. Pel que fa al reglament que ha de determinar l'abast i la valoració dels elements que conformen el barem de valoració patrimonial per tenir accés a les prestacions de la Llei de Serveis Socials i Sociosanitaris, està aprovat des de fa més d'una setmana i fa honor al compromís que vaig assumir de que els actius financers i els béns mobles es computarien de forma acumulada per calcular el barem de valoració patrimonial. Vull recordar que la Llei del Pressupost del 2017 va entrar en vigor a principis del mes de març i el 23 de març següent es va celebrar el Consell Nacional de la Discapacitat, durant el qual es van rebre els suggeriments de les entitats que en formen part en relació amb el desenvolupament reglamentari del barem de valoració patrimonial. Tot just un mes després, en un termini del tot raonable des del meu punt de vista, i novament de forma participativa, el reglament s'ha tirat endavant. Finalment, en relació amb els ajuts a l'habitatge, vostè fa referència a retards en la publicació dels reglaments corresponents, la qual cosa no té cap mena de sentit. Hi havia un reglament del 2014 que regulava els ajuts a l'habitatge i a principis del 2017 vam millorar aquesta regulació refonent-la en el reglament de prestacions econòmiques de serveis socials i sociosanitaris tal i com ens havíem compromès. Una nova regulació, sigui dit de passada, que flexibilitza els requisits per accedir als ajuts i que té en compte de forma més específica més col·lectius vulnerables com a prioritaris en la concessió dels mateixos, especialment les dones que viuen en una llar desestructurada. Aquesta va ser una petició que va fer la consellera Pallarès en ocasió del debat de polítiques socials i també ens hi vam comprometre i ho hem incorporat, però vostè sembla que quan millorem les coses no se'n recorda, malgrat jo sí que li vaig fer saber en la resposta a la pregunta escrita que em va fer. Mentre treballava en aquesta nova regulació, es va prorrogar en 2 ocasions la darrera convocatòria que s'havia fet, la qual cosa no té res a veure amb un retard, atès que això va suposar que es continuessin pagant els ajuts a l'habitatge a les persones a les quals se'ls havien concedit. I pel que fa als retards que esgrimeix en el pagament d'aquests ajuts, ja vaig argumentar-li àmpliament en aquesta resposta a la pregunta escrita a la qual m'he referit que havia tingut un impacte molt limitat i només concernia 16 de les més de 900 persones que tenien reconeguts els ajuts a l'habitatge. Per tant, he de dir que l'enunciat valoratiu de la seva pregunta no s'ajusta a la realitat i li reitero que el govern compleix i continuarà complint els seus compromisos i obligacions en matèria social. Gràcies, senyor síndic.